Ara passem al segon bloc i tindrem tres productors de casa nostra que ja han anat... és graciós perquè ara em costa parlar català. Que ja han anat al Film Market i us poden explicar de primera mà com ha estat la seva experiència, si ha sigut bona, dolenta, si tenen algun consell que fer. I m'agradaria cridar aquí a la taula a l'Antònia Nava, l'Edmond Roc i el Xavier Granada, sisplau. Molt bé, com que sóc un cavaller, si voleu comencem per la senyoreta. Antònia Nava fa 3 anys seguits que va al mercat. El 2011 va anar amb Lobos de Arga, quan estava en Vértice, el 2012 amb The Map Maker's Wife i després el 13 amb El Elegido, a Moverón. Pues, Antònia. Bueno, no he estado en los últimos 2 años, lo primero que voy a decir, pero sigo bastante el mercado. Yo lo primero que voy a decir es que casi para nosotros lo más importante es la fecha del año, es muy buena porque realmente comenzamos la ruta internacional y el lugar, Londres. También insistir en lo que ha dicho Angus en mi propia experiencia, si vas con un proyecto que no está para que un agente de ventas pueda como mínimo mantener una conversación decente contigo, es un poco pérdida de tiempo. El primer año que estuve con Lobos de Arga, como también Angus ha explicado, era un poco slate, porque teníamos, o sea, la compañía podía presentar más proyectos que teníamos, y entonces en una compañía que tenía 3 o 4 proyectos en producción fue realmente interesante. O sea, hicimos 2 en aquel momento que después no, vamos, otros que no se llegaron a realizar. Los otros 2 proyectos que yo presenté, El Elegido, que está por estrenarse ahora en España, yo ahí asistí en una capacidad de consultor, productor ejecutivo, junto con Oberón. Y hubo, a raíz de ese mercado, algún seguimiento, oferta sobre todo por parte de agentes internacionales, aunque el proyecto terminó por las razones adecuadas con otro distribuidor internacional, en este caso local, que creo que es Filmax. Y Map Maker's Wife es un proyecto donde sí aún guardo relaciones que se establecieron en ese mercado. El proyecto no se ha hecho por otras razones, una de las cuales que yo me fui a rodar otra película y el director de la misma también, pero sí ha sido un buen mercado, digo, para ese proyecto. Luego yo puedo decir alguna cosa mala también una vez que... Vale. Si te parece, vamos haciendo ronda, explicáis esto un poquito y después ya vamos más en materia. Edmond Roc, si no me equivoco, al 2012 va estar Atrapa la bandera. I Edmond. Molt bé. Doncs sí, jo vaig estar-hi el 2012. Sí, se sent. El 2012 m'Atrapa la bandera. I bé, moltes de les coses que volia dir jo crec que els ha explicat molt bé l'Angus, ho ha explicat també ara l'Antònia. Jo el que encoratjaria a tothom que esteu aquí, que té un projecte preparat i en condicions per anar al Production Film Market, Finance Market, perdó, que hi aneu. Que hi aneu perquè crec que és una oportunitat molt interessant. Passi el que passi allà, a vegades trobeu, com ha dit també l'Angus, socis adequats, a vegades us orienten millor de com us heu de posicionar de cara al futur i al continu desenvolupament del que ja teniu, però realment és un mercat molt ben organitzat. Són 2 dies intensius en el qual el nivell de la gent que trobareu allà és molt bo, és molt interessant i és molt variat, i us permet saber exactament quines són les peces adequades en el trencaclosques, que és la financiació de qualsevol pel·lícula i d'acabar aquest
procés de financiació, quins són les peces que millor encaixen en el vostre trencaclosques particular. En aquest sentit, he de dir que l'organització és molt, molt bona i una de les, potser l'única cosa que no s'ha fet prou atenció aquí, jo crec que és que els que hi aneu, els que sigueu escollits per anar-hi, que tingueu clar que aquests dos dies són exclusius per estar allà. A vegades fem l'error, no? Anem a Londres, tenim moltes coses, hi ha algú que potser no està en el financing market i tenim meetings fora, les distàncies a Londres són molt grans, i els moments d'aquests dos dies s'han d'aprofitar tots allà. És veritat el que ha dit Langues, que a vegades no tens una primera entrevista programada i quan reps el programa dius, ostres, quina llàstima, de les 5 que he demanat, doncs en el meu cas em van donar 3, al final els vaig fer totes 5, me van reprogramar durant la marxa a coses allà, fora dels seminaris, fora de les xerrades, fora dels datings que tens, hi ha també moltes oportunitats de fer networking, de trobar-te amb la gent, de parlar amb ells, de prendre drinks, això tant de mercats i de festivals, i això és una cosa que es pot aprofitar, s'ha d'aprofitar i que serveix molt de cara a solidificar el projecte que teniu. Jo quan vaig anar, dic, això era una pel·lícula d'animació, era una pel·lícula gran, una pel·lícula que s'ha acabat fent. En aquella època jo acabava d'acabar, estava acabant la meva primera pel·lícula d'animació, Les aventures de Tadeu Jones, i aquesta era una pel·lícula encara més gran. A més, tenia la possibilitat de tenir una versió anglesa. Teníem ja el treball fet d'abans de la pel·lícula de Tadeu Jones que podíem ensenyar a la gent. Però, com deia també l'Angus, una de les coses importants, jo crec, quan vas allà a presentar el projecte, el que sigui, el que teniu, és la solidesa del package que esteu presentant. I això, per mi, això és una cosa personal, moltes vegades es pot aconseguir tenint un bon teaser o tenint bones imatges que t'expliquin no només el contingut, sinó el to i la teva capacitat de fer el que estàs explicant. Això és per la part de contingut, d'història. Jo, quan vaig anar a Atrapa la bandera, tenia un teaser de 2 minuts i mig que havia preparat ja just abans per mercats internacionals i que, evidentment, deixava molt clara la pel·lícula que volíem fer, l'ambició de la pel·lícula i com era aquesta pel·lícula. Un teaser, evidentment, en anglès, el qual doncs, ja explicava ben bé on ens posicionàvem i quin tipus de pel·lícula estàvem preparant. Un cop això, llavors, tota la part de números, tota la part de financiació i tota la part de saber exactament què estàs buscant. Per mi, una de les coses més interessants i més importants és, un cop tens el teu projecte escollit, quan ens van enviar aquestes 18 pàgines que ara ha explicat l'Angus que es trobaran directament ja per internet, però 18 pàgines amb tota la gent que l'any 2012, tots els financiers que estaven en el Production Finance Market. Llavors, és una informació molt útil perquè molts d'ells ja els coneixeu, molts d'ells ja us heu trobat, molts d'ells ja sabeu qui són, però explica molt bé doncs, també les companyies que no coneixeu i exactament també què estan buscant elles i què poden oferir. Llavors, en aquest sentit, una de les coses que a mi em sembla molt interessant de cara als productors que aneu allà és conèixer aquest document a fons i a les companyies que us semblin que poden ser interessants per vosaltres estudiar també els casos de coses que han fet ells i com s'assembla el vostre projecte a coses que ells hi han fet. O sigui, és molt més senzill sempre si vas amb una cosa que dius, mira, això té una estructura similar a d'altres models que ells coneixen de primera mà, que els hi han funcionat i que han apostat per ells i que després han tingut un ressò internacional, que si t'estàs inventant un model completament nou o no utilitzes coneixement de coses que ja saps o que hauries de saber d'ells. Una de les regles que sempre se'ls diu en aquests mercats, no, que a mi em van dir fa molts anys però que és una lliçó que no intento no oblidar mai, és que és molt important, tremendament important, que vosaltres quan esteu allà estigueu
immensament preparats. O sigui, la frase aquella, fail to prepare is prepare to fail, no? O sigui, suspendre la preparació és preparar-se a suspendre, és una veritat com un temple, i que implica que no només heu de saber molt del vostre projecte, sinó que heu de saber molt també de les persones amb qui us entrevistareu i de quines són les seves capacitats i els seus recursos per tal que el vostre projecte, la cosa que us porta allà, pugui arribar a un port, perquè són les dues coses igualment importants. O sigui, no només heu d'estar molt preparats per la part que ja se suposa, que és la part que vosaltres presenteu, sinó també heu d'estar molt preparats per saber amb quina gent us trobareu allà. I finalment una petita nota, que és el que deia també l'Angus, que és el follow-up, el post, no? Un cop s'acaba, allà teniu les vostres trobades, en el meu cas jo vaig anar a Atrapa la bandera, la pel·lícula s'ha acabat fent, al final no es va acabar fent a través de ninguna, de cap de les persones que em vaig trobar en el Production Finance Market, sinó que després la pel·lícula, com que venia després de Tadeu Jones, i Tadeu Jones va anar molt bé a nivell internacional, va ser la pròpia distribuïdora que teníem que ens va fer una oferta per l'internacional de la pel·lícula que superava les coses que havíem trobat en el Production Finance Market, o sigui que al final vam acabar decidint per una opció diferent de les opcions que havíem començat a treballar allà, però que és molt important que el Production Finance Market no s'acaba amb els dos dies intensos que teniu allà, sinó que és una cosa que dura a partir de llavors durant molt de temps. Jo, amb les persones que vaig conèixer allà, dic, no em van servir per la pel·lícula que portava allà, però sí que m'estan servint o que estic continuant en relació amb alguns d'ells per d'altres projectes que estic fent. I això és una mica una pinzellada, no? Després, si voleu, podem anar amb més detall de moltes coses. Molt bé, moltes gràcies, Edmond. Doncs passem amb el Xavier Granada, que el 2010 vam anar amb Head Over Heels. Gràcies. Ui, està una mica forta aquest, em sembla. Bé, subscriu tot el que ha dit l'Edmond, que ha dit la meitat de les coses que jo ja anava a dir una mica més, perfecte, i d'Antònia també, lògicament. Què podria afegir jo? Jo vaig estar el 2010, o sigui, ja fa anys, vaig anar amb un projecte de comèdia romàntica per rodar en anglès. Era la segona pel·lícula d'un director del qual acabàvem de fer el primer projecte, és a dir, el packaging ja portava el director, portava una bona versió de guió, sobretot portava molt bon pitch i una bona presentació, que és el que ell deia de preparar-se bé el projecte. El format de l'speed dating, jo no estava acostumat, no tenia ni idea ben bé d'on anava, potser la preparació del mercat justament és una cosa que a mi em va mancar i reafirmo que, ostres, estudiar-se bé els perfils abans d'anar-hi és molt important, perquè hi va haver algun meeting que jo vaig desaprofitar per culpa meva, perquè no tenia ni idea de qui li estava fent jo el pitch. Clar, no en fas 5, en fas, crec que són 25, o bueno, és una passada, i clar, vas repetint, tens 5 minuts allò presentar-te, 10 minuts de presentar el projecte, 5 minuts que s'expliqui la companyia i 5 minuts ja per acabar acomiadant-te i saltar al següent. Vull dir, speed dating és realment speed dating, és pam, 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 pam. Aprens molt, clar, vull dir, és que no pares de repetir el mateix pitch, al final dius, ja no sé qui li he dit aquí, o sigui, prendre notes, molt important. Sí. Això passa a l'Imperator també. A l'Imperator també passa això. Exacte. Jo aniria cada any al PFM si hagués pogut, no hi he tornat perquè no he tingut cap projecte que estigués en el moment, o sigui, que ni fos pel PFM ni estava en el seu moment per aplicar, però estic desitjant aplicar aquest any una altra vegada. Jo aniria com vaig a Berlín i a Gans, perquè com a mercat és diferent efectivament dels mercats de coproducció. És veritat que no hi ha altres oportunitats per seure davant d'aquest tipus d'interlocutors en el mercat. Jo no conec cap altra iniciativa, crec que s'estan començant a fer altres iniciatives, però el 2010 no existien i era la primera vegada que em podia seure, havent sigut seleccionat amb gent que em volia escoltar en comptes d'anar a Cans i dir, hola, és que volia parlar amb ells, no, és que tinc moltes reunions, ho sento. Ostres, tota la feinada que et requereix aquí ja està feta i t'asseus i els meetings són meravellosos. L'Angus, per mi, és el millor, com que no m'entén, ho puc dir, el millor moderador que he vist mai, vull dir, l'he vist en altres... Gràcies. Perdó, de vents. A tu no l'he tingut mai. Ja m'enteneu. Ja ho arreglarem després. Però realment és molt bo per...
per, diguem que, donar-te canya, t'avisa amb una campaneta al minut 20, em sembla, al minut 25 una altra campaneta. A mi em va fer molta gràcia això perquè t'ajuda a dir, ostres, em sentia com un alumne una mica, al principi era com, què passa? Minut 20, tens 5 minuts, en minut 25 ja et pots deixar quedar a la taula perquè tens 2 minuts per canviar de taula i t'has d'espavilar i buscar-lo. Vull dir, realment et posa l'adrenalina molt amunt. I com no, llavors lo de la preparació del projecte, afortunadament, dono gràcies a Déu que se'm va ocórrer fer un petit PowerPoint el, 2 dies abans vaig dir, ostres, com faré el pitch en un projecte que realment estava començant en el meu cas, és a dir, no estava realment project ready, ni jo ni realment el projecte sí que estava en un bon moment per anar, perquè clar, jo ja la tercera via automàtica encara de l'ICA, per tant aquest 30% era automàtic, el posaves i ja està, i afortunadament em van deixar anar perquè el projecte tenia bona pinta, suposo, els hi va agradar. I les sessions van anar molt bé, però sort del PowerPoint perquè anava repetint, jo et dic, si no, acabes perdudíssim, al cap de, o sigui, portes al final el primer matí ja pots estar perdut, és a dir, et queda un dia i mig encara de molts speed meetings i com no tinguis ben guiat, al final ja no saps ni qui ets ni de quin projecte estàs parlant, o sigui, molt late, per això ho he preguntat, no sé ni com fer-ho. Per mi va ser una experiència propera a un workshop. Això és una cosa que afegiria. Els que em coneixeu bé, sabeu que jo sempre dic que per mi la formació contínua, els 15 anys que porto, és molt important. A mi m'encanta formar-me perquè el mercat canvia. Joder, és que ara canvia cada pocs mesos. Hi ha una notícia nova que ens trastoca una mica tots els plans de finançament a tots els nivells, no? Aquesta experiència, que jo no coneixia el mercat, jo, tant l'Antònia com l'Edmond tenen molta experiència ja en el mercat internacional i a l'anglosaxó i saben com es finança, quina és la mentalitat anglosaxona que jo en dic de com s'aborda el mercat internacional, la visió global, jo no la tenia ni l'entenia en aquell moment, era molt europeu, coproduccions europees, havia treballat amb Estats Units per un cinema molt independent des de Nova York, que és la mateixa mentalitat que tenim aquí, era més soft funding, el mercat era com, bueno, ja intentarem vendre'l després, no? Els interlocutors que trobes allà no pensen així. La majoria dels que em vas trobar, doncs clar, eren big players, que es diu, o grans agències, o gent que realment toca el mercat i toca grans xifres. Clar, vaig aprendre moltíssim, només de la manera del feedback que em donaven del meu propi projecte, perquè al·lucinava de dir, ostres, això és el que jo vull, però per aquest projecte, eh? O sigui, no tots els projectes és el mercat. Crec que ara és més europeu, més internacional, que quan jo vaig anar era molt, molt anglosaxó, en el meu cas, la meva experiència va ser bastant així. Profitosa, i ho recomanaria perquè encara que va ser massa aviat per mi, jo vaig aprendre moltíssim de dir, vale, em manca entendre aquesta visió global i em manca haver preparat el meu projecte per ells. Jo anava amb una coproducció, jo us dic, que era una comèdia romàntica per rodar a Barcelona amb actors anglosaxons, o sigui, podia estar als Estats Units o a Anglaterra, i jo anava allà i deia, jo tinc més o menys el 30% i busco una empresa que sigui productor majoritari, encara que jo sigui productor creatiu i productor executiu. Això els va agradar perquè era diferent. Parlo de Protagonist i Filmfort, per exemple, van tenir molt bon feedback, és una companyia amb qui he mantingut la relació, tot i que el projecte no s'ha fet perquè no ens vam entendre amb el director i el desenvolupament es va aturar, exactament el follow-up depèn d'un mateix, és molt important, els contactes són bons, vaig trobar companyies belgues que m'explicaven formes de finançament i tax incentives i tax setes, que per mi era com t'anaves apuntant i llavors t'havies d'estudiar i al cap dels següents anys, no?, t'anaves informant i anaves a Cannes, et trobaves amb ells i com que ja et coneixien d'allà, doncs sempre el primer, bueno, la reunió ja estava oberta, per tant, absolutament recomanable i subscrit tot el que s'ha dit i no sé què més afegir. Pregunteu. Si veieu que hi ha alguna cosa que se us escapa, per exemple, ICA era una institució antiga que ajudava al cine. Conceptes com aquests, podeu preguntar, que jo en sé, i us ho explico sense problemes. Escolteu, em quedo amb diversos punts que heu mencionat. L'Antoni ha mencionat la idoneïtat de la data en què es celebra, que és a l'octubre, mitjans d'octubre, i del lloc, Londres, que és veritat, jo crec que ara des de Catalunya tenim una posició més o menys privilegiada en tenir dos torns d'ajuts a producció, inclús de desenvolupament, perquè això ens permet anar en temps amb un foro com aquest, que seria l'últim més important de l'any, segons, perquè s'acaba ja, sí, una mica més abans de la FM, però després de Toronto. No, y por el medio tenemos Roma, que es un mercado que está asociado también con Londres, y es una pregunta hacia Angus. If a project is selected at BFM, it qualifies for Rome immediately? Yeah. Así que cualquier proyecto que ha sido seleccionado en Londres, califica para el mercado de coproducción de Roma.
Yo creo que entre los dos mercados hay una diferencia notable, una por remarcada aquí, que es que el PFM es un mercado de financiación y hay que pensar en financing, hard financing, ir muy preparados en cuanto a comprender qué es un tax shelter, un tax rebate, gap financing, hedge funds y todo lo demás, toda la nomenclatura para saber cuál es tu interlocutor, porque nosotros, yo me permito decir que todos estamos acostumbrados, también Angus lo ha mencionado, a una forma de coproducción en Europa con socios, coproductores y productores naturales como nosotros, y aquí nos vamos a encontrar con otro tipo de financiadores y mayormente el pitch ha de prepararse para ellos, es decir, es un pitch de ventas, no de producción. Un poco importa quizás algunos detalles de producción y mucho la forma en la que tú vas a desarrollar el financing. Pero conectando con lo que David ha dicho y las fechas del año, es muy importante saber que a continuación está Roma a finales de octubre, luego antes del American Film Market, y que Roma sí es un mercado más propio para coproducciones, por lo tanto tienes un trabajo en ese primer, digamos, semestre bastante importante que hacer en producción. Genial, con lo cual, bueno, pues esto nos lleva a una idoneidad del lugar y de tiempo muy buena, y sí que es verdad, el pitch que hay que preparar es un pitch directo a financieros, esto es básico. Me quedo con Edmond, de que quien vaya que aproveche los dos días y que no intentemos hacer aquello que hacemos siempre, voy a tener 80 reuniones dentro y fuera, de la solidez del package. De aprender de otros modelos que se pueden presentar mientras estás en el pitch, del estar preparado, obviamente, y de hacer el follow-up con todos los contactos. Y de Xavi, me interesa mucho que haya puesto el BFI y el Production Market como uno de los eventos a seguir cada año. Sí que es verdad que en esto de los mercados y los festivales es que está variando muchísimo la cosa, entonces ya no son los típicos, sino que tienes que moverte, y me interesa mucho que lo hayas puesto ahí en el disparadero. Es bueno saber que tienen los segundos mejores moderadores de Europa. Perdón por eso. Me refería a animador, ¿cómo se dice? Dinamizador. Ah, dinamizador, muy bien. Y que es muy bueno aprender de ese feedback, que muchas veces te ayuda como a centrar mucho más el proyecto, incluso cuando estamos en una fase muy avanzada del development ya de un proyecto, ¿no? Estos serían como vuestros highlights positivos, pero ¿tendríais alguna crítica que hacerle? ¿Alguna cosa a destacar menos positiva? ¿Aquello que os rompió el corazón el primer día? Yo una de las cosas, creo que ya también comentaba por Angus, sí creo que el mercado no intenta ser un mercado anglosajón. No obstante, estamos en Londres y una de las primeras cuestiones es, hay muchos agentes de ventas y no se van a interesar por películas que no sucedan en inglés mayormente. Uno de los obstáculos, yo he encontrado a veces problemas de seguimiento, o sea, bastante ilusión durante la reunión, etcétera, etcétera. Tú haces el follow-up y no he tenido respuesta a la lectura del guión. O sea, pero esto, a ver, esto es en el PFM. A mí me pasa con el sexo. Y en todo el mundo. Sex is the same, yeah. Right. You don't follow up. Pero esto es como también un apunte tradicional en la vida de un productor, ¿no? Nadie te responde. O sea que, mi opinión, hay que insistir cuando crees que la reunión ha sido real, ¿eh? No un pitch de aquellos que te dicen, ah, sí, qué bien, pues infórmame, no, cuando tú sientes que necesitas perseguir al encontrado esto. Y después, quizás, en el proceso de selección, creo que vamos a seleccionar a 5 posibles financiadores y nos vamos a encontrar con otros 5, porque ellos por su lado también van a seleccionar los proyectos, y entonces casi nunca vas a, en mi opinión, o sea, yo no confluí con las mismas personas a las que quería ver. No obstante, sí tuve la ocasión de encontrarla también, como ha dicho Angus, en el tea break o coffee break, tal, pero ahí he tenido también que hacer un esfuerzo o pedirles a ellos, oye, preséntame. Creo que eso también de alguna forma es natural, o sea, puedes perseguir a la gente un poco más que cuando estás en otro mercado, porque para eso están allí
y también, por lo dicho por Angus, hay un efecto de curation, de curación, de selección. Por tanto, los financiadores que atienden, de alguna forma, están obligados a escucharte, pero no lo hacen siempre. Nada más. Sí, aviam, jo, la lectura del financing market per mi és molt positiva, ja us ho he dit, però estic totalment d'acord amb el que diu l'Antònia, que a vegades potser el problema pot estar més amb nosaltres. O sigui, veus el nivell de la gent que hi ha allà i de la gent amb què et trobaràs, on et pots trobar o que acabes coincidint i que els hi acabes explicant el teu projecte, i que 25 minuts no és molt, però tampoc és poc. O sigui, és un temps, em sembla, molt raonable. Hi ha speed datings molt més ràpids en d'altres mercats que sí que són un malson per a mi, però en 25 minuts jo crec que pots arribar a explicar les coses ben explicades per veure si realment el teu interlocutor pot ser o no és el més adequat pel projecte, però jo crec que el problema és això, vull dir, que hi ha gent tan, entre cometes, perfecta per tu, que a vegades et pots crear falses expectatives i pensar que sortiràs d'allà ja amb alguna cosa a la butxaca. I això sí que crec que pot ser un problema, o sigui, pensar, mira, m'han escollit i això ja em dona com. T'haver-te escollit et posa en el terreny de joc més interessant que pots tenir. És un terreny de joc on tens davant jugadors fantàstics i que si a més coneixes com juguen i quines són les seves habilitats, doncs pots aprofitar-los i posar-los com a part del teu equip, si tens sort, no? Però són gent que veuran a moltíssima gent com tu i que poques vegades també trobaràs, veient el meu cas, no em vaig trobar cap, o sigui, però i crec, per la gent que conec, poques vegades trobaràs un compromís real en aquests dos dies que tens allà. Em penso que nosaltres tres, vull dir, hem estat allà i cap de nosaltres va sortir del Production Financing Market dient ja ho tinc resolt o tinc el soci amb el qual faré aquest projecte que porto. No obstant, també crec que tots tres compartim una lectura molt positiva, perquè vol dir, encara que no vam trobar potser la raó principal per la qual anàvem allà, que era per tancar un projecte determinat que ens porta a Londres, sí que vam trobar moltes vies, vam trobar un millor coneixement del nostre propi projecte, i si no vam acabar amb cap dels que vam trobar allà és perquè vam trobar alguna cosa millor o perquè no vam saber valorar les coses que ens podien oferir. Llavors, en aquest sentit, jo crec que si augmentem la preparació i rebaixem la il·lusió, les expectatives, hi ha molt poca cosa crítica del financing market. Xavi. Sí, reforço el que han dit l'Antònia i l'Edmond una altra vegada. Sí, jo crec que bàsicament és part de la nostra indústria, és a dir, efectivament són 50 o 60 que venen amb molt bona predisposició, com ha dit l'Angus, però bueno, és la mateixa predisposició que tenim uns productors quan anem a un pitching o quan de guionistes, per posar un exemple, o de projectes o un mercat de coproducció. Bueno, si et convencen, doncs guai, però no és que vagis desesperat a comprar com boig, perquè no és l'actitud en aquest mercat, perquè hi ha molt projecte, molt contingut i pocs diners, o sigui, i el mercat és reduït, doncs allà encara més, és la gent que fora d'aquell mercat té les reunions que suposo que consideren les més pràctiques i els seus propis projectes, és a dir, quan arriben allà van oïdes obertes, escoltar, però la preparació el que ha de servir, com deia l'Edmond, és per transmetre l'entusiasme que tu tens i convèncer-los que realment val la pena que et segueixin i que t'escoltin i que es mirin el projecte quan tu els envies, la dificultat que subratllava l'Antònia del follow-up. Allà és la xispa realment de la relació, és a dir, si tu allà l'arrenques i deixes un bon sabor de boca, que es diu, doncs pots continuar-ho. Com deia l'Angus, no es pot dir genial, d'aquí t'enviaré el guió, d'aquí dues setmanes de seguida t'envio el guió, i al cap de 8 mesos envies un mail, és que no, perquè en aquell període han passat 1.000 projectes abans que tu, per tant estàs ja a la cua absoluta, és a dir, ha de ser molt preparat, molt de dir, bueno, doncs ara surto i quan acabi el meeting, entre meeting, caminant de taula a taula, ja t'envio pel mail quasi el guió. És la millor manera, no? Una mica exagero, però suposo que seria la millor manera. Nois, us sembla si obrim un torn de paraules per si voleu fer alguna consulta, alguna pregunta? No hi ha coffee break, això ja us ho dic jo ara. No espereu la croqueta al final, no hi ha croqueta avui. Estem estalviant per poder enviar dos de vosaltres cap a Londres. És una iniciativa... Perdó, eh? Ara que reformes el de Catalan, que trobo una meravellosa iniciativa, sobretot per animar, encara que no es doni aquest ajut, val molt la pena, perquè al fi
és que és simbòlic que si ven tenim a 230 pounds, vull dir, és molt poquet per lo que et dona. O sigui, val molt la pena. De fet, és més barat que anar a Can. Molt més. Sí. Molt més. La vida a Londres és igual de cara que a Cannes? O... Sí. I que a Barcelona. Però bueno, menges a l'hotel. Bueno, almenys jo el 2010 no vaig sortir de l'hotel, vull dir, l'event, o sigui, era a l'hotel, i va ser arribar, anar al Welcome Drinks, anar a dormir tard, perquè vaig procurar quedar-me fins l'últim, com a bon català o espanyol, vaig procurar ser l'últim en tancar els drinks, com sempre, tots els events, tenim una fama que hem de cuidar, i que és la manera de fer networking, escolta, també nostra, i a l'endemà havies d'estar allà molt puntual, dinar, jo recordo, els nostres dinars eren de peu, vull dir, en mitja horeta, o sigui, molt british, era pa, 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 clar, lògicament a les 6:30, a l'habitació, desperta una estona, mirar 4 mails i un altre cop, network drinks, perquè almenys vaig trobar una cosa amigable que és un afegit, que és allò d'un pub que hi ha al davant de l'hotel i els que has fet networking el dia abans o durant el dia, de cop te'n vas a fer un pub i estàs amb financers, que jo estava al·lucinant de dir, estic en un pub irlandès, fotem una birra amb aquest senyor, que són com, uau, gurús que tenen accés. O sigui, això també és una cosa que si ho cuides, són dos dies, però tens aquesta oportunitat i només tens una nit, em sembla que era, un màxim dues nits per fer això. Bueno, doncs són coses que tots sabem que aquest networking a vegades és el que després pots tenir follow-up. També és important, a més, perquè una cosa que no sé si passava el 2010, però sí que és una realitat que ha mencionat l'Angus, és que és cert que el 40% del seu budget, del finançament del mercat, prové del programa Media. Això vol dir que el programa Media els està exigint d'alguna manera que no siguin excessivament localistes o anglo, o tirant tot valor a anglo, sinó que quants més països tu els hi puguis demostrar quan tu fas el dossier, dic ells ara mateix, número d'idiomes, participants, tipus de projectes, això els hi puntua molt amb ells. I en un escenari de crisi o necessitats de pasta, com sigui, sí que és cert que iniciatives com aquesta, si aconsegueixen molts països, territoris, idiomes, etc., tenen molt més punts dintre del seu dossier, el qual jo crec que estaran molt oberts a projectes que podeu tenir en català, en castellà, en occità, amb la seva variant aranesa. Angus, we've mentioned here some of the highlights. I could agree on everything except for one thing, but Antonio was saying that for us the date and place is perfect because it comes at the end of the year where most of our financing in the second semester. So we had two application dates in Catalonia, so that means that we could get there with money. And of course to address the pitch to the financier, so we need to adjust that content. Edmund was suggesting that on those 2 days just really focus on the people there, not try to have lots of meetings outside the hotel. The package has to be really, really strong, otherwise they wouldn't listen to you. It's a great opportunity to learn from other models that you've never been in touch with. He was suggesting to be really, really, really prepared. There's something that I really like. Just how am I going to translate this? Just more preparation and less expectation, because nothing is going to happen in those days. That's a really good point. Some of the top producers who've attended pointed out that. There is no silver bullet solution to independent film financing. You are never going to get one person say, where do I sign, and here's your entire budget. It doesn't happen, yeah? And it's really important to be strategic. What I've noticed is that some of the producers get organized and understand that they can't get gap financing until they've got sales estimates, for example. Gap doesn't come without sales estimates and probably at least one or two pre-sales to be able to test the value of the market. So it's thinking about it strategically in a kind of orthodox manner, but also listening a lot to the financiers' feedback. Mm-hmm. It's a wonderful opportunity, as I said, to improve your project and improve your pitch through the, if you like, the interrogation and the exposure. But I think it's a good point. Some people feel a bit deflated and disappointed because there isn't a silver bullet solution. But that's the business you've all chosen to be in. Exactly. And Xavier was mentioning something that I think it's really, really interesting.
for years and years we were mentioning like the four bigger markets to attend, like Berlin, Cannes, Toronto, and he's put London right there in the calendar. And I think this is really important because the market is changing so rapidly. That sometimes you go to FAM, as you were mentioning, and nothing will happen. Maybe you have to go to a different market. Just on that point about the FM, it's really interesting that the American film market, which is obviously in November, has become more and more what I call schlock, B minus movies, yeah? What used to be called the video market, yeah? And actually for world cinema, the FM is almost worth avoiding rather than attending, to be honest. Totally agree, and also highly recommend Ventana Sur, which is now taking place in Buenos Aires. So sometimes it's better for us to go to London. Don't go to AFM at all, unless you're selling rapidly something that or have a sales agent there, and then just move to Ventana Sur, which is at the end of the year, okay. December. That's interesting. Yeah. What's the name again? Schmuck? Schlock. It's slang, American slang for crap. Okay. I want to get to that point. So also show your enthusiasm when you're in front of financiers, of course. And Xavi was mentioning that you're one of the best moderators probably in the world. Been amazing. Easy, Tigers, easy. All right, but we were mentioning that sometimes following up is complicated, so they were suggesting to the producers that want to attend that if they want to do a follow-up, it has to be quick, not wait for 8 months until sending the script and everything. So it has to be quick, because if it takes too long for you to send the information, probably 1,000 people will have submitted their projects. The reality is sometimes you choose five financiers and you get all the five different names. But because it's a two-day event and there is a chance of meeting them in a pub in front of the hotel, you finally end up doing the five meetings that you wanted. And the last thing was more preparation and less expectation, which I think it's a great quote. If there is any question, we can do it now. Otherwise, we're almost done. Mm-hmm. And the nice people. Quiet. You know, quiet. We're in the pub. They speak, actually. I heard from experience they can speak. Yeah, I think they're just depressed about football. No, this not. We can't touch this subject. No, we haven't spoke about Cameroon here yet, or Panama. So forget about football. So just to wrapping up this. Again, thank you, Angus, for coming here and explaining how the market works. I hope that you have a lot of submissions from Catalonia. So do I. And good submissions. And també us vull agrair a vosaltres la presència aquí, Xavier, Edmond, Antònia, per la vostra experiència, tot el que heu aportat, i sobretot el programa Media, Catalan Films, l'ICEC, l'SD, tothom que ha participat per poder fer aquest esdeveniment. Encoratjar-vos a que presenteu projectes i que tingueu una molt bona Fira d'Abril, que comença dintre de poc. Apa, moltes gràcies.